Vale, però no per no, no, sí, jo he posat 10 perquè és el que volen fer la parada. Saps? Porta la niñera. Sí, no, si jo n'he tingut. A més s'enganxen i això. El que passa és que estan molt grossos. Clar, és això, a mi m'agrada més petits agafar. Berta! Jo crec que és per sota... ¿Quieres una coca? Ja són molt grossos, eren pocs dies sense Espanya està la parella, així. Espanya és així, Mireu, i ara una fossa de paper i l'altra la paqueta. Nosaltres agafem, fem un cop d'ull a totes les vostres parades i fem una valoració. Cada any, aquest és el segon, la veritat és que ens és molt difícil perquè veiem que hi ha moltes parades i ens costa molt decidir quina és la millor. Per tant, ara us diem la votació. Primer de tot, perdoneu, el meu nom és Llum i les dues Annes som de l'AMPA, de l'escola. Si no ens coneixeu, ara ja sabeu qui som. En tercer lloc ha quedat la parada amb 10 punts, Busca i Troba. Un aplaudiment per ells, sisplau. En segon lloc ens ha quedat la parada Ram de Jocs, amb 11 punts. I en primer lloc i premi, perquè degut a la crisi només podem donar un premi, en primer lloc hi ha el premi i per tant demanem que s'apropin aquí, que pugin, el racó de l'Ipse, amb 13 punts. Em sembla que és un empresari de 6 anys que es diu Pablo Martín i que fa P5. No sé si m'equivoco. El nen també ha de pujar, a part del pare? Com que serà anat? Home, no pot ser això, l'empresari se'ns en va. Doncs el pare, és igual, és igual. Doncs us fem entrega del pastís de xutxes i de la copa de primer classificat, que aquí t'ho posa, és com a record. Vinga, un aplaudiment i gràcies. Tieta, posa el peu aquí, ja ens anem a ballar, això va! I el gegant del pi, ara balla, i el gegant del pi, ara balla. Atenció que arriben els gegants a la plaça, fora aplaudiment, Ipse! I el gegant de la ciutat, ara balla, i el gegant de la ciutat, ara balla pel terrat, i el gegant del pi, ara balla, el gegant del pi, ara balla. Un moment, para, el de la càmera, ho has vist? Saps què són? Són cavalls que donen voltes, va! De la van vaig jo a mi cara, amb un batge sota el braç, i me'n vaig al Louisiana, on l'amor m'està esperant. De la van menjar a mi cara, amb un batge sota el braç, i me'n vaig al Louisiana, on l'amor m'està esperant. I diu que, oh, Rosanna, no ploris més per mi. De la van menjar a mi cara, amb un banjo i un violí, i diu que, oh, Rosanna, no ploris més per mi.
a la fama jo m'encara amb un banjo lluei. Moment més important de totes les cançons que esteu a dalt, us mireu els que hi ha baix i els hi feu un fort petonarro al cap, a la calva, a la galta, al nas, allà on pugueu. Descarreguem aquests pilars de dos i un fort aplaudiment pels gegants i les gegantes, Sí. No ho feu per separar.